Hola, vaig a explicar els deures de català d'aquesta setmana número 7. Com veieu, tenim dues activitats. La primera activitat, llegeix sobre paisatges. Cliqueu sobre una fitxa interactiva i, com veieu, hi ha unes frases que tenen números i es veuen com de color blau, vale? Un color blau, i aquestes frases, aquests números, els heu de relacionar amb aquestes imatges que també estan de color blau. N'hi ha 4 frases, 4 imatges, les heu de llegir bé i entendre. I després hi ha unes altres 4 frases que tenen lletres i són de color groc, que les heu de relacionar amb llocs del mapa que també estan de color groc. Vale? Llegiu bé per entendre de quin lloc del mapa està parlant. Quan hàgiu fet, com sempre, és una fitxa interactiva, li doneu a terminado, enviar a mi professor, professora, allà heu de posar el vostre nom i tot, i posar el correu de sisè Wagner. Quan l'hàgiu fet, com sempre, aneu al fòrum de l'activitat, llegeix sobre paisatges, afegiu un nou tema de debat i em dieu: Marta, ja he fet la fitxa i així jo puc posar la nota. Activitat número 2. Escolta definicions de paisatges. Si cliqueu, també és una fitxa interactiva. Vale? Aquí teniu 4 àudios. Vale? Cliqueu i s'escoltarà una petita definició. L'heu d'escoltar bé perquè aquesta definició l'heu de relacionar amb una d'aquestes 4 imatges. Agafareu el número 1 i el porteu al quadradet que li toqui. Quan escolteu la 2, doncs el número 2 el porteu al quadradet que li toqui. Feu primer aquests 4 àudios i si seguiu baixant teniu uns altres àudios. En aquest cas 5 àudios més que es relacionen amb aquestes 5 imatges. El mateix, aneu escoltant i quan l'escolteu, si algun no sabeu què és, el deixeu, escolteu l'altre, agafeu el número, el porteu al que sapigueu i ja està. Quan acabeu, li doneu a terminado, enviar a mi professor, professora, poseu sempre el correu de sisè Wagner i a mi m'arriba la fitxa i després aneu al fòrum de l'activitat d'escolta, les definicions, i afegiu un nou tema de debat, em dieu: Marta, ja ho he fet, i jo poso la nota. I ja està de català d'aquesta setmana.